Tramuntaren la carena lentament sense dir res. Si la On estan com això? Vinga, Domènec. Molt bé. Va. Ja ho sé, però l'he pujat, fins a dalt, Bueno. Ara ja ens ho coneixem. Has vist tu a l'altre? Estàvem a favor, que el segon equip passi. Ja hi has passat per aquí, tu? Sí. Ara vine per darrere. A Catalunya d'així, el dia de ma partida, mitja vida condormida. L'altra meitat vingué amb mi per no deixar-me sense vida. Avui en terres de França i demà més lluny potser no moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. En la terra del Vallès, tres turons fan... Tu per què va per món aquest trac? Però per món. Com el Vallès no hi ha res. Què farem ara així, d'aquí? Què fem ara? Jo vaig amb el Cesc a la pista, Però en definitiva es farà el mateix o no, al final? Es farà més? Tu faràs més o faràs menys? Anem a la pista. Una vacança infinita i una pàtria... Sí. Ah, hem de baixar la carretera asfaltada, no ara? Ja, i després és allà on hi haurà el... O m'atropellen o em recullen. Dic, ara, si passa per la muntanya, depèn de quina zona... Cariño, tengo... Ja l'he tirat. Se lo dijo mientras... El teu record que m'acompanya, de tanta llum et soc d'autor. Sant Jeroni, Sant Jeroni i el Coll Bernat. I en sobretada, I a Santa Cecília ja el... tot se m'emplena amb el teu nom, que repeteixo on
ombra de mar, la veu que et crida, i el vent de sol Anem cap a dalt. neix a la mirada. És el silenci empresonat en els acords d'una guitarra. I tot se'n va Domènec, tira! pel teu El sostre del monestir. Aquí dalt. Veieu? Això també s'ha de gravar. Espera. vida fan més possible l'esperança. Russola el temps per torna veu harmoniós de les paraules, tal com russola pel teu nom. Castellví o Vilà, eh? Has fet d'un extrem a l'altre, eh? Tres, tu? Bueno.